Anem a llegir Matèria de Bretanya i anem a començar per on comença tot, per l'origen. Diu així: he escrit aquest grapat de fulls perquè volia rescatar, salvar de l'oblit tot un món d'éssers i de coses viscudes. Possiblement, la realitat semblarà transfigurada. Jo mateixa també estic perdent la condició de testimoni d'uns fets passats i començo a participar activament en aquest joc de remembrança. Tanmateix, voldria ignorar que els anys morts són irrepetibles, perquè una força sense fronteres m'empenta cor endins, un tresor de permanències inalterables. Els homes i les dones i els xiquets del passat estan vius encara en la meua memòria, constitueixen el lligam entre el present i l'absència, i si evoque aquell temps amb melangia, ho faig en un intent de ressuscitar-lo, perquè així l'evocació pren el batec de la sang i s'omple del ressò dels noms habitats pels éssers i les coses que van existir un dia i que ara recobren la forma i la presència sobre els fulls blancs. Un solc de dies cendrosos marca el camí que em separa d'allò que més estime, però arrapa els records com qui arrapa la terra dels avis, fins que aplegui a les portes del regne agredolç de la infantesa. I amb el desig de materialitzar la llum i el soroll que fa el vent entre els salses, he pogut nuar a mi, per sempre, la lleu fugacitat d'unes ombres que passen. Ja no és un somni enfebrat el record d'aquells dies, però vist tan lligada a tot el que es va fondre, que a vegades un crit que sona en la distància em sembla que és la veu del passat que em reclama. M'heu escoltat llegir l'inici de Matèria de Bretanya i amb això vos convide a participar en la lectura col·lectiva d'esta exquisida novel·la, delitosa novel·la, i també a la trobada virtual que tindrem el pròxim 9 de setembre